de la seva amargor. Havia fet professió de passejar cegues, sense alegria ni lloc. Després de que el seu nom es fes fals, va decidir escriure un trosset de món. Al cap dels anys va anar un dia a buscar-me al portal. Les històries que escric són d'una dona com jo, i després em passen a mi. I es deia esperança, però ja no esperava res del temps. Volia més meravelles, amor o mel. Tenia ulls negres, perduda entre idees i la gent. No veia el cel, era una ànima fitada meu. Després de molt de temps tot seguia igual. La vaig notar nerviosa i amb febre em va assegurar que deixaria l'escriptura, però va tornar decidint que la sentència l'inspirava per seguir en pau. Vaig llegir el relat. L'heroïna al morir l'estava perseguint l'ombra que només ella veia. I es deia esperança, però ja no esperava res del temps. Volia més meravelles, amor o mel. Tenia ulls negres, perduda entre idees i la gent. No veia el cel, era una ànima fitada meu.